Aquest dilluns 1 de maig, Can Anglada ha viscut un matí especial. Abans de la tradicional manifestació per reivindicar els drets dels treballadors a la Rambla d'Egre, l'alcalde Jordi Ballart i altres representants dels grups municipals han assistit a una inauguració de la placa commemorativa de la plaça Roja. Per aquest nom és com es coneixia i es segueix coneixent la plaça de Can Anglada davant la parròquia de Sant Cristòfor. El protagonisme dels treballadors i les treballadores d'un moviment obrer que va ser l'autèntic vertebrador de la lluita política i social més ampli, més plural, durant el llarg combat contra la dictadura. Avui, doncs, és un bon dia per seguir reivindicant que cal donar respostes perquè ningú es quedi enrere i per preocupar-nos per les necessitats i les condicions laborals de tantes i tantes persones. Un objectiu que cal tenir molt present ara que tornen a bufar vents d'intolerància amb grups que voldrien tornar a temps foscos, com els del franquisme, i que estenen discursos d'odi que, malauradament, molta gent escolta i accepta. Un acte que també ha comptat amb comissions obreres del Vallès Occidental i la Catalunya Central, juntament amb l'Espai de Memòria dels Valors Democràtics de Terrassa, que ha commemorat un espai que durant els anys 60 i 70 va ser crucial per als moviments d'esquerra de l'època. Vagues obreres i manifestacions per millorar la qualitat de vida del poble són algunes de les iniciatives combatives durant els anys més crus del feixisme.